Els escenaris de futur parlen de que cap a l'any 2050 el volum de combustibles fòssils que consumirem a nivell mundial s'haurà reduït entre un 20 i un 80% respecte a l'actual, en funció de com d'ambicioses siguin les polítiques que implementin els governs. Això no només permetrà reduir les emissions de CO2, sinó que evitarà que el nostre model energètic estigui basat en uns recursos que es troben concentrats en uns pocs països concrets. El nou model, en canvi, es basa en recursos distribuïts com el sol o el vent que estan disponibles a moltes regions del planeta, aconseguint així democratitzar l'accés a l'energia. Un gran problema de les energies renovables és que en realitat aquestes tecnologies requereixen també molts recursos minerals i materials, alguns dels quals són escassos al planeta i pateixen els mateixos problemes a nivell geopolític que els combustibles fòssils. Per exemple, per fabricar les cel·les solars necessitem minerals com el silici, el cadmi, el tel·luri, l'indi o el gal·li. Les bateries dels vehicles elèctrics contenen grans quantitats de liti, cobalt, alumini o níquel. A més, implementar noves xarxes elèctriques implica disposar de quilòmetres i quilòmetres de cables de coure o alumini. Amb les tecnologies actuals, s'estima que la producció de certs minerals es dispararà. Necessitarem que en els propers 20 anys la producció mundial de liti sigui entre 10 i 40 vegades l'actual, o que la producció de grafit sigui entre 8 i 25 vegades l'actual, i així amb molts altres minerals. Agafant els valors actuals, ens trobem amb que no existeixen prou reserves conegudes al món de liti per fabricar totes les bateries per completar la transició energètica. I el mateix succeeix amb el cobalt o el níquel. Després hi ha minerals pels quals haurem pràcticament d'exhaurir totes les reserves mundials, com és el cas de la plata, el tel·luri o l'indi. A més, molts d'aquests materials es troben concentrats en regions concretes del planeta, provocant forts conflictes polítics, econòmics i socials ja a dia d'avui. Davant d'aquestes dades, hi ha la lectura optimista de que tenim encara anys per trobar nous jaciments o per desenvolupar tecnologies més eficients que redueixin els recursos necessaris o que implementin solucions basades en el reciclatge i la reutilització. La postura pessimista, en canvi, seria que el canvi de model no és viable ni creïble, tal com s'està plantejant actualment. Es fa difícil saber quina de totes les postures serà la certa i, per tant, el món s'haurà d'anar adaptant de forma prou ràpida i flexible. Cal estar ben informats per demanar també aquesta capacitat d'adaptació als nostres governants. Recordeu que la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.